El Toriyama és un autor conegut per improvisar la seva obra setmana a setmana i, per desgràcia, els detalls que se li oblidaven són els més recordats pels fans. La realitat és que el Toriyama era un geni que entenia l'obra que escrivia com pocs autors ho fan, cosa que li permetia cuidar certs detalls que altres haguessin descuidat de no tenir-ho tot ben escrit. En aquesta sèrie de vídeos els analitzarem. Benvinguts al primer vídeo que farem sobre aspectes més obscurs de la sèrie, el que en anglès es coneix per lore, però que en aquest cas tenen força rellevància amb la temàtica del canal i els anàlisis de les lluites que fem, i és per aquest motiu que hem decidit que sigui un dels nostres primers vídeos. A grans trets, podríem dir que a Bola de Drac se'ns presenten dues maneres d'endevinar la força d'un adversari, captar-li l'energia, la qual cosa requereix entrenament, o mesurar-li la capacitat de combat amb un dispositiu. Tot i que al llarg de la sèrie se'ns presenten varis dispositius per mesurar capacitats de combat, només n'hi ha uns que se'ns mostrin amb prou detall com per deduir-ne el funcionament, així que en aquest vídeo ens centrarem en els que donen nom al nostre canal, els scooters de l'exèrcit del Freezer. I els compararem amb la tècnica de captar energies dels nostres herois, que tot i tenir la mateixa funció, el cert és que ho aconsegueix d'una manera molt diferent. Amb aquest vídeo volem profunditzar en aquestes diferències i ressaltar en quins aspectes destaca cada sistema i com es compara amb l'altre en els diferents escenaris que veiem al llarg de la sèrie. La primera gran diferència és que el dispositiu mesura la capacitat de lluita en termes absoluts, mentre que captant energies només aconsegueixes resultats relatius a tu mateix. O dit d'una altra manera, captant energies pots fer una estimació de la força vital de l'adversari en relació a la teva pròpia. Per exemple, pel Goku de la saga Cèl·lula, l'energia del Raditz seria molt petita, mentre que quan se'l va creuar al principi de Zeta li semblava una energia immensa. Amb el dispositiu, en canvi, obtens una xifra en unitats de poder que és exacta i concreta. Segona diferència. L'energia que es capta també depèn de l'actitud del rival. Si aquest no està en una actitud agressiva, qui capta l'energia no en sentirà tot el seu abast. Això és diferent a quan algú es regula el poder per fer-lo augmentar o disminuir, cosa que també afecta els dispositius. Exemples d'això en trobem molts. El Goku a la Terra no capta l'autèntic abast del poder del Vegeta fins que aquest no es posa seriós per fer-li la demostració. El propi Vegeta no interpreta bé el poder del Freezer quan hi lluita, amb resultats catastròfics, o el mateix li passa al Cèl·lula quan lluita amb el Son Gohan de nivell 2 que el superava clarament. En aquest sentit, podríem dir que els scooters són més exactes. Un altre aspecte on els dispositius destaquen per sobre de la tècnica de captar energies és que els dispositius mesuren la capacitat de combat real d'algú, mentre que captant energies només es mesura el ki, i la resta s'ha de deduir en funció d'això i l'experiència pròpia en combat. Per norma general, el poder de combat i el ki van directament relacionats. És a dir, si un lluitador multiplica per 2 l'energia que desprèn perquè fins ara lluitava mig gas, no només l'energia se li multiplicarà. També ho faran la força, la velocitat i la defensa, i per tant, també ho farà la capacitat de combat. Això ho explica molt bé el Goku quan descriu el funcionament de l'atac del Kaito. S'ha de controlar l'energia del cos i fer-la augmentar en un moment. Si es fa bé, la força, la resistència i la velocitat se't multipliquen. Sens dubte, és una traducció més bona que la que veieu en pantalla de la versió anglesa, però la versió original japonesa encara té un matís més. La traducció literal vindria a ser: controles tota l'energia del cos i l'amplifiques durant un temps. Si es fa bé, el teu poder, la teva velocitat, la teva força destructiva i la teva força defensiva es multipliquen. Per tant, aquests són els 4 aspectes que determinen el poder de combat d'algú. Doncs quan el Goku multiplica per 2 totes aquestes característiques amb el Kaioken, el seu poder de batalla es multiplica per 2. Però tot i que normalment el ki i la capacitat de combat van lligades, tenim força exemples a la sèrie on això no és així. Per exemple, la transformació especial que el Trunks fa quan lluita amb el Cèl·lula just després que aquest hagi aconseguit la perfecció del cos. Aquella transformació augmentava molt l'energia i la força, però estava descompensada i et feia perdre gairebé tota la velocitat. Per qui capta energia, la transformació era increïble, però si s'hagués pogut mesurar amb un dispositiu, la capacitat de combat del Trunks hagués baixat en comptes de pujar, quedant el punt feble de la transformació al descobert. Això és possible perquè l'scooter calcula la capacitat de combat en funció de les 4 característiques que composen la força d'un lluitador i és capaç de mesurar aquests aspectes a la perfecció,
tots independentment els uns dels altres. Un exemple d'això és quan el Goku i el cor petit es treuen la roba pesada per lluitar. Mesurant energies, ni el Goku ni el cor petit semblarien més forts que quan duien la roba d'entrenament posada, però el dispositiu capta el canvi i els augmenta la capacitat de combat per adaptar-la a la seva nova velocitat. Així doncs, quan es tracta de saber la capacitat de lluita real d'algú, el dispositiu és el millor mètode. Ara bé, com interpreta el dispositiu la compensació d'un lluitador? És a dir, el dispositiu fa un càlcul de les 4 característiques que defineixen el poder de combat i simplement en treu la mitjana, o si resulta que n'hi ha una que destaca molt per sota o per sobre, com ara el Trunks amb la seva forma musculada de l'exemple anterior, introdueix en aquest cas una penalització addicional? Per resoldre aquest tema, fixem-nos en l'exemple del Goku traient-se la samarreta. El Goku passa de 334 de poder a 416. Si el càlcul fos lineal, això implicaria que el Goku amb samarreta pesada perd més del 80% de la seva velocitat. La diferència entre dur la roba pesada i no dur-la, sens dubte, és decisiva. Però per com es desenvolupa el combat que ens introdueix el concepte de la roba pesada, el Goku contra el Ten Shinhan, en cap cas ens dona a entendre que la seva velocitat quedés tan reduïda amb la roba a sobre. Més aviat semblava que era la meitat, i no 5 vegades menys. Per tant, podem suposar que, efectivament, el dispositiu introdueix una penalització al total quan el lluitador està desequilibrat, fent que el càlcul sigui encara més exacte. Però no tots són avantatges pels dispositius. El principal desavantatge que tenen és que estan limitats pel que fa a les capacitats de lluita que poden mesurar, i quan aquest límit es supera, s'autodestrueixen. A diferència de qui capta energies, que sempre podrà recórrer a fer-ho, els dispositius passen de ser molt útils a no valer per a res un cop els fa servir amb algú que té més poder del que toleren. Un altre avantatge de captar energies és que permeten identificar intencions. Un malvat desprendrà una energia malèvola, i això qui capta energies ho pot percebre, mentre que el dispositiu es limita a donar xifra i posició de l'objectiu. Aquest canvi en la percepció de l'energia també es transmet a les accions d'un lluitador, amb la qual cosa en combat captar energies ajuda a anticipar atacs que no es veuen, ja sigui perquè el lluitador s'amaga o s'ha posat darrere teu. El que quan es tracta de mesurar capacitats de combat és un desavantatge, en combat és molt més útil que no el dispositiu. Esperem que amb aquest vídeo haguem pogut deixar clares quines són les diferències entre els principals mètodes per determinar la força de combat presents a la sèrie de Bola de Drac. Confiem que hagueu fruït de valent amb aquest vídeo i que ens veiem als propers!